Nosaltres, això és dels dos programes electorals. Bueno, tots volem jo incrementar... No, Maria vostè s'ha llegit el meu, jo m'he llegit el seu. En la primera versió, en la segona, en la tercera. Perquè, a veure, m'entens? L'has anat canviant, així que has anat aprenent coses. Jo no he anat canviant, que m'està dient? Que jo no sé què ell sap. T'estic dient que coses que estaven escrites d'una manera, al cap del temps han estat escrites d'una altra. No, jo crec que vostè ha adoptat moltes coses del nostre programa electoral. No havia parlat de... Intens debat entre Josep Anton Ferrer i Maria José Figueres. En joc està la renovació, 4 anys més de l'actual rector, o l'entrada per primer cop d'una dona al càrrec, investigadora en ciències mèdiques. Aquest divendres, TAC 12 emet l'últim debat de la campanya a les eleccions al rectorat, que es celebraran aquest proper dimarts 15 de maig. I la consolidació de la plantilla de professorat, en millors condicions, és un dels punts de disputa entre els dos candidats. Això no és veritat. Home, jo acabo de venir de les unitats docents, on tenen una categoria, les persones que estan allà, que no correspon a totes les activitats que fan. No és veritat que la gent no se'ls reconegui la categoria professional que tenen. No és veritat. Estàs dient unes coses que... Estàs dient unes coses que, Maria José, que no són certes. Bueno, per favor, si vols, te puc donar els noms i cognoms de les persones. Tampoc hi ha acord entre les dues opcions a dirigir la URB sobre la futura nova facultat d'educació que s'està construint al campus Catalunya. Per tant, jo ho sento, però sentir repetidament que s'acabarà no em convenç. Jo crec que no li convenç tampoc al col·lectiu universitari. L'edifici que hem començat ara... A l'edifici que s'ha començat no s'ha consultat el col·lectiu. Se n'han entrat a través de la Junta de Facultat. L'edifici que ara hem iniciat tenim recursos suficients per acabar-lo totalment. I sí, s'ha consultat a qui s'havia de consultar. S'ha consultat a la Junta de Centres, s'han consultat als Consells de Departament, s'han consultat els responsables acadèmics que hi ha en aquest moment, i el projecte que hi havia l'any 2010 és un projecte perfectament vàlid. Acusacions mútues entre els dos candidats que es queixen l'un a l'altre de plagi del programa electoral i d'espionatge en les reunions de les candidatures amb els diferents sectors universitaris.